Mireu, avui comentarem què hem de fer per triar un llibre o una lectura que ens agradi llegir. Normalment, les persones que llegim habitualment, això ens ho plantegem o bé perquè ens agrada un autor, perquè ens agrada un tema, un estil, etc. Però les persones que o bé es cansen de llegir allò que han llegit fins ara, per exemple, hi ha gent que ha estat llegint molt temps els Harry Potter, i arriba un moment que dius, ai, ja, vull canviar una mica, per exemple. O les persones que no acabem de trobar aquella lectura que ens agrada, doncs perquè tot allò que ens ha caigut a les mans no ens ha acabat de convèncer, o perquè només estem acostumats a llegir allò que ens ha recomanat els profes. Bé, doncs avui el que farem és intentar veure on podem trobar coses que ens agradi llegir. Mireu, el més important és triar coses que ens agradi llegir relacionades amb les coses que ens agrada fer. Per exemple, quan parlo amb alguns de vosaltres, em comenteu que la cosa que més us agrada a la vida és fer esport, o veure coses d'esport, o jugar a videojocs, o documentar-vos, informar-vos sobre coses que passen en el món del videojoc o de la informàtica. Gent que em diu, és que a mi m'agrada llegir coses sobre vampirs, sobre... Bé, de tot hi ha coses per llegir. En el meu cas, per exemple, una de les coses que més m'agrada és la història. Aleshores jo intento que caiguin a les meves mans coses relacionades amb la història. Per exemple, revistes, llibres que parlen sobre història, però sobretot novel·les ambientades en diferents èpoques històriques. Quan la gent em pregunta, molt bé, i tot això on ho puc anar a buscar? Doncs un dels llocs millors és la biblioteca. Per exemple, quan vosaltres, els que sou uns malalts d'esport, dieu, clar, però és que a part de diaris, què més hi ha? Doncs mireu, hi ha revistes especialitzades, hi ha revistes sobre futbol, sobre bàsquet, sobre handbol, motos, cotxes, etc. Però també hi ha lectures sobre això. Per exemple, darrerament sabeu que la biografia del Kilian Jornet o del Gerard Piqué són dels llibres més venuts aquest darrer Sant Jordi. Doncs clar, són llibres que parlen d'esportistes i tot allò que fan en la seva vida esportiva. També hi ha gent que em diu que li agrada molt veure programes d'aquests de safreig, aquests de cotilleo, en diem. Doncs també hi ha lectura sobre això. És a dir, vosaltres aneu al quiosc i trobareu ple de revistes que parlen de persones a qui els hi passen coses. Doncs si aneu a la llibreria o a la biblioteca també trobareu, doncs mira, la biografia de la Belén Esteban, per exemple, que ha tingut un gran èxit, però podeu trobar biografies de gent així, doncs també famosa, jo què sé, vinculada al món de la moda, vinculada al món de no sé què. Però també podeu trobar literatura, és a dir, novel·les que parlin sobre actrius, models, i també sobre esportistes, sobretot, hi ha literatura sobretot. Llavors, per això us deia que és molt important que us deixeu assessorar per una persona que té a l'abast moltes lectures, o per exemple, les bibliotecàries o els bibliotecaris, però també els llibreters o llibreteres. Hi ha un senyor que es diu Daniel Pannach, que va escriure un llibre que es diu Com una novel·la, on parla del decàleg del lector. Per què us ho dic això? Perquè una de les coses que més crida l'atenció d'aquest decàleg és que Daniel Pannach ens diu que quan una lectura portem més de 10 minuts, un quart d'hora intentant llegir-la i no ens acaba d'agradar, no passa res que la deixem i en busquem una altra. Potser no és el moment, potser més endavant la tornarem a agafar i ens agradarà. No passa res perquè deixeu un llibre. Algú dirà que això no és correcte, no és veritat. Ho diu el senyor Daniel Pannach i jo ho aplico habitualment. Jo soc una gran lectora. Mireu, us vaig ensenyar algunes de les coses aquestes que us he dit aplicades a mi mateixa. En aquesta maleta hi tinc algunes de les coses que més m'agrada llegir. Mireu, us he dit que a mi m'agrada molt la història, m'agrada moltíssim. I el que he fet és portar-vos algunes de les coses que jo llegeixo sobre història. Mireu, abans us comentava que hi ha revistes sobre tots els temes. Doncs mireu, una de les revistes que més m'agrada és el Sàpiens, i jo hi estic subscrita, però a totes les biblioteques de Catalunya hi és, a totes. I potser en el vostre centre també ho heu de mirar, això. Llavors, us he portat aquesta perquè parla del món medieval. El món medieval és una part de la història que a mi m'apassiona. Doncs aquesta revista i aquesta altra, que més és específica, a mi m'agraden perquè m'expliquen temes d'aquella època que m'agraden molt. Però clar, podeu dir, hosti, quin rotllo,
A mi no m'agrada llegir assaig, m'agrada llegir llibres, històries, no? Que passi molt bé. Doncs aleshores tinc novel·la, tinc moltes novel·les que passen a l'època medieval perquè són les que a mi m'agraden més, però m'agraden i per tant en tinc moltes. No només a l'època medieval, a mi m'agrada molt el misteri, m'encanta el misteri. I si a sobre està ambientat en una època històrica que parla de càtars, que parla de no sé què, doncs encara més. Doncs hi ha el Codi da Vinci, que també és una novel·la molt famosa i que s'ha llegit molta gent. Per ser un gran lector no cal llegir alta literatura. A vegades ens diuen, no, és un best-seller. Doncs no, el best-seller, per passar-t'ho bé, és fantàstic. Mireu, l'alta literatura és això. Això és l'alta literatura. Jaume Cabré és un autor que escriu textos difícils de llegir, que has d'estar tancat, en silenci, molta estona llegint. Això s'hi arriba quan un és molt lector. Aquest és el meu llibre pendent, l'he de llegir ara d'aquí un temps, doncs necessitaré trobar una setmana de tranquil·litat per poder-ho fer. Mentrestant, us he dit que m'agrada el misteri, no? Doncs a algú li agrada la sèrie Castle de la tele? Com que a mi m'agrada molt veure sèries de la tele d'aquestes que són de misteri, una mica romàntiques, una mica divertides, no sé què, doncs intento relacionar-les amb temes també que m'agraden. I resulta que m'han explicat que hi havia les novel·les que representa que escriu el protagonista, que és un escriptor, publicades. Doncs què vaig fer? Me'n vaig anar a la llibreria i me les vaig comprar. I això es llegeix en 5 minuts, és una literatura molt senzilleta, però tu passes teta. I per tant, doncs també està molt bé. Molt bé. Un altre tema que a mi m'agrada molt, la cuina. De cuina ja sabeu que hi ha revistes i revistes. Doncs també hi ha llibres, no? Mira aquest del Huerto de la Cocina, que Casa meva de Niconor, les herbes aromàtiques, cuina mediterrània, però també hi ha literatura. Llavors jo tinc un poemari escrit per una amiga meva que per cadascuna de les receptes que ella escriu hi ha un poema associat. Però fixeu-vos, Miquel Martí i Pol, que és un poeta tan important i tan preciós, té tot un poemari vinculat a receptes de cuina i per tant és excel·lent llegir coses com aquesta. Tot això ho podeu trobar a la biblioteca. O sigui, anant a la biblioteca i dir, mira, escolta, jo vull llegir coses sobre cuina, sobre motos, o sobre cotxes, o sobre videojocs, trobareu tot. També sobre moda, sobre maquillatge, sobretot. Hi ha novel·les delicioses que parlen de noies, els que us agraden els vampirs, els que us agraden la novel·la romàntica, les històries d'amor. Trobareu literatura a bastament, molta. Jo us he portat el tema de Déu. Bé, doncs, i l'altre tema que a mi m'apassiona és la meva feina. Per tant, tinc moltes coses vinculades a la meva feina. Deien de revistes? Doncs revistes. Aquesta revista, que es diu Lletres, em posa al dia de les novetats, de tot allò que es publica actualment, de totes les presentacions literàries que es fan, etc. I per tant, m'agrada molt. N'hi ha moltes, de revistes, jo tinc aquesta, però n'hi ha moltes altres. Després, m'agrada molt tot el que té a veure amb ensenyar a llegir i escriure, que és la meva feina. Per tant, doncs tinc coses, articles que ha escrit gent que en sap molt més que jo i per tant doncs, que em permeten posar-me al dia perquè sabeu allò que s'ha d'aprendre tota la vida? Us ho hem dit? Doncs això. Després, un altre que també m'agrada molt, doncs aquest. Mireu, d'aquests en tinc molts, val? Escriure, la cuina de l'escriptura, en tinc molts, perquè m'agrada molt i per tant llegeixo. Però clar, em direu, i aquí la literatura on és? Doncs aquí. Aquesta és una novel·la una mica de misteri, que parla de llibres. I com aquesta n'hi ha moltes. Ara darrerament hi ha un llibre que és un best-seller que es diu La lladra de llibres, que hi ha molta gent que l'ha llegit i que li ha agradat molt. Doncs us recomano que aneu a la llibreria o a la biblioteca i dieu volem llegir novel·les que parlin de llibres i ja veureu quines coses tan xules que trobareu. I fins aquí, ara cadascú de vosaltres el que heu de fer és trobar allò que més us agradi. I recordeu el que us he dit. Si hi ha una cosa que comenceu a llegir i no us agrada, no passa res. La deixeu i en busqueu una altra. Importantíssim, pensar primer en les coses que us agrada fer a vosaltres.
I a partir del que us agradi fer vosaltres, deixar-vos aconsellar. O bé per companys que siguin molt lectors, o bé pels vostres profes, o sobretot per les llibreries i les biblioteques, que aquesta gent té tot i són els que realment us podran aconsellar. Recordeu, penseu el que us agrada i deixeu-vos aconsellar. I no tingueu por de llegir o de no llegir. No tingueu por. Allò que no us agradi, ho bandegeu i agafeu una altra cosa. I recordeu, llibres, revistes, còmics, novel·la gràfica, premsa, tot és important. Sobretot si agafeu revistes, no mireu només les fotos. Llegiu, perquè si no, no us serveix de res. D'acord? Doncs ja està. Ara vosaltres.